Hola, avui us vull recomanar un llibre molt especial. Es tracta d'un àlbum sense paraules. Penso que els àlbums sense paraules, només amb il·lustracions, resulten molt originals i sobretot molt creatius, perquè ens permeten en aquestes il·lustracions o en aquests dibuixos posar-hi les nostres pròpies paraules i jugar cada vegada amb un text diferent, perquè tot i que la història pràcticament sigui la mateixa, doncs hi podem anar posant paraules una mica diferents, jugant amb interjeccions, amb onomatopeies, amb el que vulguem, perquè la llengua és el suficientment rica com per a permetre'ns jugar amb ella. Aquest àlbum sense paraules està editat per Babulinka Books i pertany a una col·lecció que anomenen Llibres per a l'educació emocional. És un àlbum que t'atrapa ja des de la portada. És una portada on hi veiem un nen. I com està aquest nen? Doncs és un nen que va amb un davantal, amb una galleda o poal, amb unes botes d'aigua i amb un fregall. Per tant, és un nen disposat a treballar, a fer neteja. Però en aquest element aparentment quotidià, tot i que no és molt habitual veure nens fent neteja, hi trobem un punt que és un tentacle que s'hi acosta. I com s'hi acosta, què voldrà del nen? Si volem més detalls, girem el llibre i ens trobem que aquell és el primer dels molts tentacles que es van acostant cap al nen. Quina serà la seva intenció? Serà amenaçadora? Serà juganera? Això és una de les coses que hem de descobrir obrint el llibre. Quan l'obrim, ens trobem amb una il·lustració una mica diferent de la que acostumem a trobar en els llibres infantils. Els llibres infantils acostumen a tenir una il·lustració, diguem que més nítida, amb traços arrodonits, que inspiren una certa dolçor, una certa tendresa. Aquí hi ha una certa foscor, uns elements una mica desdibuixats i sobretot veiem amb aquest nen que va cap a una mena com de caravanes de circ, bastant fosquetes, per cert, i que estan totes amb un munt de rètols que adverteixen d'una amenaça. No trepitgeu la línia groga, vigileu, el nen no fa cas i fins aquí us puc explicar. Per què m'ha agradat aquest àlbum? Doncs m'ha agradat precisament per la seva originalitat, per aquesta il·lustració força diferent i que us he ensenyat, però sobretot perquè ens ofereix un relat que podem fer a la nostra pròpia mida, un relat que ens fa enfrontar-nos a les nostres pors i ens fa reflexionar sobre els nostres prejudicis. I, a més, ens permet fer-ho, com ja us he dit abans, amb les nostres pròpies paraules, amb un relat que podem adaptar a les il·lustracions que contenen aquest llibre. Trobo que és un llibre que pot anar des de l'edat infantil fins a l'edat adulta, perquè cadascú hi trobarà un monstre a la seva mida. Espero que em gaudiu.